Canvi d'hora, sí o no? El 25 d'octubre tornen a canviar l'hora. A mi ja m'agrada. No. No. Com que hi ha un punt de que a les 5 i mitja, 6, com que sigui de nit, ja m'agrada. Jo, en canvi, no. Prefereixo que a les 6, 7 encara hi hagi una mica de llum per poder fer coses. Mola el dia, mola que s'acabi tard el dia. Es nota molt, quan et fan un canvi d'hora, no tens son a la nit, al dematí. No, estem tontos, no serveix per res. Home, és una mica en renou. Sí que costa al principi, però després ja està. No m'afecta gaire, però sí és veritat que jo crec que ho fan per les hores de sol, no? Costa una mica adaptar-se a això. Em deixa bastant trist. Es fa com una mica trist, és com que tens menys dia, però bueno, es pot aprofitar d'una altra manera. M'agrada més tenir més hores de sol, però clar, això només ho tenim a l'estiu, no ho tenim a l'hivern, això ja no ho podem canviar. Jo quasi que ho deixessin com horari fixe i tots millor. Sí que és veritat que quan hi ha llum et ve més de gust fer coses. Això que es faci fos tant d'hora a vegades costa molt.